Està nevant una altra vegada a Sant Joan de l'Erm. Ja veieu com estan les pistes, fenomenals. La precipitació és com a la... Hola, avui és dijous i ha tornat a nevar aquesta nit, és a dir, al Pirineu i especialment a la vall de Castellbó i Sant Joan de l'Erm tenim una sort tremenda aquest any. Està nevant el que no va nevar l'any passat. Ja veieu com està la pista. Això és pujant cap a la Culla. I això és venint de baix. La intenció és anar fent filmacions i fotos d'aquesta nevada, d'aquestes nevades, per poder tenir-les arxivades i algun reportatget. Aquí, Telepirineus. Bé, ja hem arribat a la Culla. Fa ventisca, fa torb, fa barrufa. Però fa un sol meravellós. Aquí tenim els indicadors. 3,4 cap al Coll de l'Eix, 1,4 al Tallafocs. Nosaltres anem pel Tallafocs, variant la Culla i la Culla. Fa 4 mesos aquí estàvem buscant bolets i fa 6 mesos estàvem buscant ceps. I ara el que estem buscant és neu i la tenim. No es veuen petjades d'animals. Han baixat. Si trobem alguna, la filmarem. Estem a la Culla. A pocs centenars de metres de la Culla, que és una de les fites d'esquí de Sant Joan de l'Erm, es troba una muntanya que porta, una pista que porta cap a Port Ainell. Però aquesta pista, que pujaria lateralment per aquella muntanya, més a la dreta, aquesta pista està tallada pel Parc Natural. I no deixen passar cada X dies, cada pocs o molts dies, depèn de la neu, la retracta a l'estació d'esquí. Això vol dir que no és possible esquiar dintre les dues estacions catalanes del Pallars i de l'Alt Urgell, Sant Joan de l'Erm i Port Ainell. Naturalment, aquesta és una decisió polèmica perquè el Parc Natural sosté que s'ha de protegir el gallfer, l'uruguaio en castellà, la qual cosa és veritat i se'ls ha d'agrair. I aquella és una zona de gallfers, és veritat també, però més mal fa Port Ainell, que té fums, que té dièsels, que té depuradores, que té màquines, que té motos, que no pas l'estació d'esquí nostra i la nostra retraca passaria cada 15 dies. És a dir, que el Parc Natural una mica s'ho ha de fer mirar, perquè no pot treure-li el títol de paradís de l'esquí nòrdic a Sant Joan de l'Erm. I a més, això fomentaria més les visites, més el negoci de la comarca.